Vale, mira, ara jo li llegiré 3 paraules, Te diré 3 paraules i després et demanaré que me les tornis a repetir. Molt bé. Estiguis molt atent, A veure, aquestes paraules són les següents. Pilota, bandera i arbre. El Parkinson és una malaltia generalment coneguda perquè causa tremolor, lentitud, trastorns de la marxa i rigidesa dels músculs, però més enllà dels símptomes motors, s'ha demostrat que la major part de la gent que pateix la malaltia acaba esdevenint dement, igual que les persones que pateixen Alzheimer. D'aquí una estona te les torno a preguntar, val? El doctor Jaume Kulisevski i el seu equip han dut a terme un treball d'investigació a les instal·lacions de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. La seva recerca s'ha centrat en aquells pacients de Parkinson que tenen més possibilitats d'esdevenir dements. El problema principal ara de la malaltia no és tant, a pesar que continua sent, solucionar els problemes motors, sinó mirar per què hi ha malalts que fan alteració cognitiva i quins malalts amb una etapa en la qual encara no tenen o tenen poca alteració poden evolucionar cap a la demència. Els problemes de tremolor han deixat de ser la principal preocupació en la malaltia del Parkinson. Això ha estat gràcies a l'aparició de medicaments que corregeixen la falta del neurotransmissor dopamina al cervell, eliminant així les alteracions motores. Hi ha d'altres alteracions que sí que afecten a la memòria, a poder dir les paraules que a vegades no estan a la punta de la llengua i no t'acaben de sortir, o copiar coses, doncs que aquestes s'hi semblen més a la malaltia d'Alzheimer i són d'alguna manera alteracions més malignes i que marquen l'evolució a la demència. Un 80% dels malalts de Parkinson acaba esdevenint dement. L'equip del doctor Kulisevski ha trobat un mètode per identificar aquests pacients amb més risc de patir alteracions cognitives i així poder tractar-los amb més eficàcia. Una de les utilitats més pràctiques de la nostra investigació va ser el disseny d'una escala cognitiva específica per avaluar malalts amb malaltia de Parkinson, perquè els instruments que hi havia són per la malaltia d'Alzheimer, que és una malaltia que dona altres tipus d'alteracions. Per tant, el fet de poder distingir entre diversos perfils d'alteració cognitiva és molt important cara al disseny d'estudis farmacològics. Te'n recordes de les 3 paraules que t'he dit fa un moment? No és que se n'oblidi del tot, perquè el magatzem de la memòria funciona bé. El problema és accedir al magatzem.